Benvinguts i benvingudes a un nou programa del bloc del Consell. Ja arriba Nadal i amb ell el moment idoni per la solidaritat. Bé, tots sabem que tots els moments són oportuns per ajudar els altres, no importa quan ni amb qui. El que importa és fer-ho, aportar el nostre granet de sorra. I el món de l'esport no està exempt d'aquesta solidaritat. Nosaltres, des del Consell, organitzem un munt d'activitats solidàries en les quals pots participar. Per exemple, la Challenge de Cross Escolar de Barcelona és solidària a través de la venda de caldos de Netto als corredors o familiars. O també el casal multiesportiu solidari amb ADIA, l'ONG del Consell. El pròxim cap de setmana organitzem l'Aulet de Superacció. És una activitat solidària per a aquesta entitat. Tria la teva i sigues solidari. Ara sí, comencem amb les notícies del bloc del Consell. Permeteu-me ara si parlo en primera persona i amb to d'orgull. Avui encetem la secció de notícies de l'informatiu amb el meu esport, el bàdminton. El passat cap de setmana, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona va organitzar el cinquè torneig de Nadal d'aquesta disciplina esportiva. Centenars de jugadors hi van participar en un format lúdic, on qui anava guanyant anava pujant de pistes i qui anava perdent anava a les pistes inferiors, tot abans que s'esgotés el temps. El Club Esportiu Olímpic Marbella, del qual sóc una de les entrenadores, hi va participar. Petits, grans i fins i tot un grupet de joves amb Asperger hi van assistir a la jornada. El CEP i la Marbella aposten fort per esports en procés d'expansió. Un clar exemple és el bàdminton. El passat dissabte, la instal·lació va acollir el cinquè torneig de bàdminton del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, un rei de la pista individual de tipus Open, per a tots i totes. Petits, joves i veterans de qualsevol edat i nivell. Una bona part dels jugadors i jugadores que van participar entrenen cada setmana a l'escola de bàdminton de la Marbella. Són esportistes de primària, secundària, batxillerat i alumnes d'educació especial amb síndrome d'Asperger. El torneig va començar amb l'arribada de participants a la pista, una taula amb material a l'abast de tothom i un sorteig. Cada concursant agafava un número i li assignaven un contrincant. El pavelló es va convertir en un entramat de pistes on es van celebrar dues rondes de partits de 6 minuts cadascun. Seguidament, la jornada va donar lloc a les finals, amb una durada i una emoció diferents. Finalment, el CEP va rematar la jornada amb l'entrega de premis i un bon lot d'obsequis per a tothom. A mi m'agrada el bàdminton perquè és un lloc on t'has de moure, és molt dinàmic i m'agrada molt perquè sempre has d'estar atent al volant, on va i tot això, saps? Jo crec que la clau per guanyar és fer bé els desplaçaments que et demanen, perquè si un volant t'ho tiren a la dreta i no fas bé el desplaçament, has perdut el punt. Dies abans de les festes de Nadal, el CEP ha proposat un clàssic per a tots els amants del bàdminton, la millor ocasió per gaudir de l'esport en una instal·lació de referència. La pròxima competició coincidirà amb l'època de calor. El 15 de juny, torneig de bàdminton a la platja de la Marbella. El passat cap de setmana, el CEP va organitzar la primera trobada multisport de la temporada. Aquesta cita està reservada per als més petits de la casa, perquè coneguin diferents disciplines esportives. El format és divertit i amè, ja que els participants són molt exigents i la seva concentració no és massa intensa, que diguem. La novetat d'aquest any ha estat una cursa d'orientació en família a la recerca del tió de Nadal. Bàdminton, kickball, sensibilització en persones amb discapacitat visual, gimnàstica artística i partits de bàsquet i hoquei. La primera trobada de multisport d'aquest curs va oferir un ampli ventall de disciplines a centenars de participants en edat escolar. Es va celebrar diumenge passat al pavelló de la Marbella i va comptar amb la dinamització d'un equip de tècnics del Consell. L'objectiu? Donar a conèixer el món de l'esport a nens i nenes a través d'un format rotatiu d'activitats. Cada 15 minuts, canvi d'estació i, en el cas del bàsquet i l'hoquei, mitja hora de partit. La jornada va començar a les 10 del matí, orientada a infants de P4 a 6è de primària. La gran novetat va arribar a 2:15 amb una activitat dedicada a tota la família, una cursa d'orientació.
però no una qualsevol. Aquesta es va celebrar per trobar el tió de Nadal. Un jove expert en la disciplina d'orientació va explicar amb el suport del CEP en què consisteix aquest tipus de cursa. Petits i grans van sortir plegats de la instal·lació per trobar un seguit de fites amagades al voltant de la Mar Vella. Cada fita, una paraula. Un cop detectades totes, els participants van donar amb la resposta. Mentre buscaven les fites, el tió s'havia ficat dins la Mar Vella i els estava esperant al punt de sortida. Un bon aplaudiment per a tots i totes i un lot d'obsequis gentilesa dels patrocinadors del CEP. Nosotros venimos de la Escuela Brasil y normalmente pues la hacemos, ya llevamos muchos años haciéndola. Y bueno, va muy bien pues para los niños, aquellos que no conocen muy bien el mundo del deporte, para empezar a conocer diferentes deportes que hay. Y a ver si pues ellos mismos pues se asocian con uno, a veces que lo tienen un poco indecisos, que no saben nunca qué deporte escoger, pues aquí al probar varios pues va muy bien. Y la jornada de hoy es muy guay, sobre todo al final que hemos hecho con los padres, un poquito así la cursa de orientación, ha sido muy divertida y ellos lo han disfrutado mucho. Cada temporada, el CEP aposta per aquest tipus de trobades familiars que permeten a petits i grans practicar esport en companyia. Ja t'ho hem dit abans que una bona opció aquest Nadal és fer una acció solidària. I tu ja saps què faràs aquest Nadal? Nosaltres et proposem que participis a Esport per Nadal, un casal multiesportiu solidari a Màdia, l'ONG del Consell, que treballa en projectes de nutrició infantil a Etiòpia. El 2, 3 i 4 de gener tens una cita aquí, a la Mar Vella. Esport per Nadal al final és un casal de Nadal que fem el 2, 3 i 4 de gener de 9 a 1, en el qual també tenim servei d'acollida de 8 a 9 perquè si ho necessiten els pares. Al final fem diferents esports, ja siguin els convencionals com poden ser el futbol i el bàsquet, però també destinem una part a esports més alternatius com poden ser el tamborí o el trampolí, en el qual sempre és molt divertit poder venir i fer uns salts o almenys provar-ho. Són 5 euros al final del dia, en el qual tots aquests diners van directament cap a la ONG ADIA per poder lluitar contra la desnutrició infantil a Etiòpia, a la localització de Tigray. No gira la cara i implicar-se. Aquesta és la màxima del personatge entrevistat aquesta setmana. Ella és un exemple, com molts altres, de solidaritat. En el marc del 20è aniversari d'ADIA, l'ONG del Consell, ens va explicar per què és tan important col·laborar amb ADIA i la situació actual que viu Etiòpia avui dia. Amb les seves paraules ens va aconseguir traslladar al lloc i posar-nos en la pell dels etíops. Ella és Victòria Draper, la presidenta de l'ONG ADIA, i ens ho explica de primera mà en la secció de l'entrevista. El que està passant actualment a Etiòpia, sincerament, sabem que hi ha hagut una lluita que hi havia armada i s'ha finalitzat entre Eritrea i Etiòpia, i certament jo amb una carta, amb un correu que he rebut de l'Àngel, m'ha explicat una situació que no sé si anirà canviant. Jo t'ho llegiria perquè ha sigut una nota enviada ara a través de felicitant-se aquests 20 anys, que li vaig dir ens reunim i així, i ens va dir sí, com esteu, i em va passar un correu. Jo t'ho llegiria per ser fidedigna. No sé si pot canviar o no pot canviar la situació, però ell realment amb un correu ens explica: con la apertura de la frontera hay cientos de eritreos que vienen con grandes camiones a comprar de todo. Per tant, vol dir que s'ha activat i compren cemento, hierro, comida, combustible, però vacien el mercado haciendo que suban los precios. Nunca llueve a gusto de todos. Ara s'estan trobant en una situació inesperada realment, de que estan perdent, bueno, poder adquisitiu la gent que podien comprar perquè s'han disparat preus. I per altra banda, interiorment a Etiòpia, sabeu que hi ha moltes regions amb característiques diferents, ara sembla que està Etiòpia algo alborotada. Ahora lo que nunca. Sembla, per el que ell diu, hay problemas violentos entre los Oromo y los Amara. También hay gente que sigue molestando a los tigriñas que están afincados fuera de su región.
y hace un mes volvieron alrededor de 1.900 personas molestas y acosadas y volvieron al Tigray. S'està generant una situació com de malestar intern. Cadascú, si té un compromís amb l'altre, perquè l'altre podia ser tu en algun moment, doncs posant-se en aquest paper. Això pot significar, què vol dir col·laborar amb Àdia? Per mi col·laborar és que a nivell professional ho conec i quan ho conec no puc girar la cara. Bé, m'implico i ho explico. I això és el que ha anat passant. Vull dir que col·laborar amb Àdia vol dir creure que l'altre podria ser tu en un moment donat i t'agradaria no viure amb aquesta desigualtat. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor per ser. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Compromís, respecte, humilitat i passió. Aquest és el lema del rugbi CNA Poblenou, una de les entitats que fa el seu dia aquí, a la nostra instal·lació. A poc, en aquesta secció de l'informatiu, anirem desgranant totes aquelles entitats que fan el seu dia a dia a casa nostra. Aquí us deixem un vídeo promocional. Al CEP, la competició és paral·lela. Això què vol dir? Doncs que es tenen en compte els resultats dels partits i les actituds de tots els agents implicats. L'eina per mesurar-ho és el semàfor de valors. Si vols conèixer més sobre el semàfor de valors, revisa't aquest tip. I el consell de la setmana és... Sabies que al CEP treballem amb el programa Semàfor de Valors? La nostra competició paral·lela té com a objectiu principal fomentar l'actitud i els valors positius de l'esport a partir d'un sistema que avalua i enregistra l'esportivitat i les actituds dels principals agents implicats a les nostres competicions esportives. A cada jornada, els nostres tutors i tutores de joc i els nostres observadors i observadores valoren amb semàfors l'actitud dels comportaments de cada entitat, esportistes, tècnics i públic. Per tant, tant si ets esportista com si ets tècnic o tècnica o formes part del públic, ets una peça clau per un bon resultat en la competició de valors. Recordeu que el nostre semàfor té 4 colors. El color verd, el color blau, el color groc i, finalment, el color vermell. En diem model paral·lel de competició perquè les puntuacions del semàfor de valors generen una classificació que el CEP té prou protagonisme com per funcionar al marge del resultat i de la classificació competitiva. Una i altra són independents. Podeu consultar les bases del semàfor de valors a la nostra web www.cep.cat. A més, també hi trobareu la classificació del vostre equip o entitat. A final de curs, els equips i les entitats millor classificades de cada modalitat esportiva reben el premi Semàfor de Valors
i així se'ls reconeix la seva tasca. Fes que la teva entitat o el teu equip sigui el campió del semàfor de valors. Aquest cap de setmana fem pont i, per tant, no hi haurà activitat. Això ens servirà per recuperar forces i agafar empenta pel que queda d'any. No et perdis cap detall, perquè el mes de desembre està ple d'activitats en les quals pots participar. Un cross, un outlet solidari de roba, la Copa Nadal de Natació o l'inici de la Copa CEP. Tria la teva i apunta't. Revisa't l'agenda, que segur que trobes la teva activitat. Bé, i fins aquí el programa d'aquesta setmana. Recordeu que ens podeu seguir a les nostres xarxes socials on tenim l'actualitat quasi al minut. Li podeu donar a like o comentar. Ens tornem a veure aquí el pròxim divendres al nostre canal de YouTube a partir de la 1. Esperem que gaudiu del pont, de la família i dels amics. I sobretot, recordeu de fer esport, tant si marxeu fora de viatge com si us quedeu a casa. Fins la pròxima!